I per a valorar aquest primer dia de judici, saludem a aquesta hora en directe a Robert Manrique. Ell és assessor de la Unitat d'Atenció i Valoració d'Afectats per Terrorisme. Robert Manrique, bon dia i gràcies, sobretot, per ser avui al nostre programa. Hola, bon dia. Què hi ha? Ahir començava el judici a l'Audiència Nacional i podem dir que ho va fer amb una prova contundent i impactant, un vídeo inèdit dels terroristes preparant explosius al xalet d'Alcanar. No sé si vostès coneixien l'existència d'aquest vídeo i com han rebut aquest primer dia de judici. Coneixíem que hi havia proves en el sumari, però que estaven en secret. Per tant, no havíem pogut tenir accés. I, evidentment, el vídeo és impactant. És impactant perquè ens demostra fins a quin punt una colla de joves que semblaven normals, entre cometes, que portaven una vida més o menys normal, doncs s'havien radicalitzat de tal manera que es van dedicar a utilitzar molt del seu temps per intentar assassinar a quanta més gent millor. No? Malauradament ho van acabar aconseguint. Bueno, en aquest vídeo l'únic que puc dir és que des d'ahir al migdia, quan es va veure, han trucat moltes víctimes molt afectades per veure fins i tot fins a quin punt de sanguinitat i d'animalitat es pot arribar amb gent tan jove planejant aquests atemptats i matant a tanta gent. Des de la Unitat d'Atenció i Valoració de les Víctimes, reclameu que es jutgi els tres acusats per assassinat per la mort de les víctimes. La Fiscalia no ho veu així perquè considera que no són els autors materials dels atacs. De fet, ahir els tres acusats es van desvincular dels atacs terroristes. Bueno, hem de partir de la base de que amb la legislació que tenim en aquests moments vigent, qualsevol delinqüent pot mentir amb el que és la sala del judici. És a dir, els testimonis estan obligats a dir veritat, no poden mentir, però, en canvi, els acusats sí poden mentir tot el que vulguin. Per tant, sincerament, tot el que diguin aquests individus a nosaltres no ens preocupa gens ni mica. Vull dir, fan la seva versió, fan la seva feina, fins i tot s'intenten exculpar de les animalades i les bestieres que van fer els seus companys, però nosaltres ja portem molts anys treballant amb això i sabem perfectament que tots els terroristes, no només aquests, sinó d'altres atemptats també de la Jihad Islàmica o també d'ETA, de Grapo, etc., han actuat de la mateixa manera. Per tant, l'únic que podem dir és que era d'esperar que aquests individus es plantegessin aquesta defensa i també hauríem de reconèixer fins i tot que la tasca de la Fiscalia nosaltres no acabem d'entendre-la, de veritat. O sigui, jo des de l'atemptat d'Hipercor, que jo va ser el meu, ja he vist tantes coses de Fiscalia que em crec qualsevol cosa, sincerament. I em sobta que encara es continuï plantejant el fet de que algú que és membre de la mateixa cèl·lula terrorista, algú pugui posar en dubte que desconeix el que faran els seus companys. Per tant, com bé dèieu, dels tres que estan ara mateix acusats, n'hi han dos en els que els volem que siguin condemnats per la mateixa condemna de totes les bestieses que van fer els seus companys. Malauradament, els seus companys ja estan morts i no se'ls pot jutjar, però com a mínim a dos d'aquests tres que van sobreviure, en aquests sí que els volem condemnar. Imagino que es refereix al supervivent del xalet d'Alcanar i el germà dels terroristes abatuts. Correcte. O sigui, de fet, el que va sobreviure a Alcanar és el que està gravant aquest vídeo, és el que parla també d'atropellaments. Clar, o sigui, n'hi ha moltes proves que ja no deixen cap tipus de dubte de que aquests tres sabien perfectament el que farien els seus companys. Ja poden dir que jo no estava, que jo me dedicava a meter-me heroïna, cocaïna, poden dir el que vulguin. Però, evidentment, les proves són les que són. Malgrat tot, repeteixo, no podem jutjar i, per tant, no podem condemnar a gent que ja és morta, però sí a la resta de la cèl·lula que havien conformat al voltant del que era l'individu principal d'aquesta qüestió, que és l'imam de Ripoll, a la teva quiesat. Creu que el judici servirà per a resoldre totes les incògnites que hi ha al voltant d'este cas, els vincles entre el CNI i l'imam de Ripoll, per exemple, o qui va ser el cervell d'esta operació terrorista? Mira, nosaltres ja tenim molt clar des del principi que hi ha moltes ombres en aquest judici. La investigació, un cop llegit el sumari, també l'autoprocessament i la diferent documentació que hem estudiat, ens continua deixant obertes moltes sospites i moltes dubtes. Em preguntes si podrem demostrar algun dia la relació entre el CNI i Abdelbaki Esati. És que ja no cal demostrar-la perquè està demostrada. O sigui, aquest individu era confident del CNI
I això es veu per les successives visites que havia rebut constantment a la presó de Castelló, per dir un lloc. Es pot explicar fins i tot per la seva, el seu comentari que li va fer en, el, en un dels imants de Bèlgica amb els que treballava, quan li va dir que acabava de penjar el telèfon a los servicios secretos españoles. Vull dir, aquest senyor tindrà que vindre a testificar, evidentment, aquest imam de Bèlgica, no? O sigui, són moltes qüestions les que tenim les proves, però, evidentment, les hem de demostrar. En aquest país no és suficient tenir la raó. L'important és que, a més a més, te la donguin, no? Malauradament funciona així el sistema espanyol de justícia. Però, clar, nosaltres hem de pensar una cosa. No ens podem oblidar en cap moment que aquesta relació CNI-Adelaki-Sati està absolutament contrastada i que, aleshores, la problemàtica que volem posar sobre la taula és què va fallar, com va ser possible que hi haguessin aquestes errades amb la seguretat, amb la investigació, amb el control, fins i tot amb el control de com es poden vendre substàncies explosives, que fins i tot n'hi ha una normativa que és d'una extrema vigilància. No pot anar ningú a una tenda a comprar quilos i quilos de precursors per poder fer explosius i que resulti que aquí no s'entera ningú. N'hi ha una normativa des del 2014 que marca això. Tampoc s'ha complert. Clar, tu em preguntes, totes aquestes qüestions les posem sobre la taula? Ja estan posades. El futur serà que la sala entengui que això va provocar una sèrie d'errades molt importants que, punt número 1, volem que estiguin sobre la taula i se n'en parli i es facin les responsabilitats pertinents, i punt número 2, que s'eviti que torni a succeir per evitar, malauradament, que algú amb el futur pugui ser capaç de fer més atemptats. Per tant, aquest és l'objectiu, buscar totes les errades possibles per evitar les seves repeticions. Senyor Manrique, una última pregunta. Des de la Unitat d'Atenció i Valoració de les Víctimes, un altre problema amb el qual us heu trobat ha estat la consideració de víctimes de les persones que van resultar ferides o afectades psicològicament en aquest atemptat. Espereu que al judici es pugui reconèixer a totes les víctimes que heu representat? Això és un tema molt, molt complicat, perquè qui té la competència per al reconeixement, per otorgar el reconeixement de víctima a una persona, és el Ministeri d'Interior. Clar, és un tema administratiu. I hem rebut, de veritat, hem rebut una sèrie de negacions per part del Ministeri d'Interior que són absolutament surrealistes. O sigui, no tenen cap tipus de sentit lògic, jurídic, ètic, moral i fins i tot de la empatia que s'espera que el Ministeri o l'administració, que tant parla de l'assistència a les víctimes, doncs esperaven que fos real. I, evidentment, en molts casos no ho ha estat. Però, evidentment, si aquestes víctimes, que no ho són, però que són persones afectades, han estat acceptades també amb aquest gruix de les 73 víctimes que portem nosaltres ara mateix al judici, i el judici penal els hi dona el reconeixement com a víctima, evidentment, el Ministeri d'Interior les haurà d'acceptar. Però tornar al principi és patètic, que un Ministeri d'Interior que diu que treballa per les víctimes ens hagi donat una sèrie de raonaments entre cometes, evidentment, que ja els hem recorregut i que fins i tot els hem perdut, perquè tens que anar contenciós i això és un dispendi de diners impressionant per a la pròpia víctima, però és una pena, no? És una pena que t'estiguin donant uns arguments que podríem estar hores parlant sobre aquests arguments que ens han donat, que, repeteixo, no tenen ni peus ni cap. Però, malauradament, l'única administració que té el dret o la potestat a otorgar el reconeixement com a víctima, a hores d'ara, és el Ministeri d'Interior. Doncs hem de lluitar contra ells. Però si el Ministeri de Justícia, és a dir, el Judici de l'Audiència Nacional, reconeix aquestes persones com a víctimes, el Ministeri d'Interior s'ho tindrà que envainar i tindrà que reconèixer que Justícia i Tribunals estan per sobre. Hem de deixar aquí. Moltes gràcies a Robert Manrique per haver estat avui al nostre programa valorant este primer dia de judici. Moltes gràcies i fins una altra. Molt bé, vosaltres, Lucio.